El número 1 d'avui costa menys de 50 euros i et manté organitzat durant tot el semestre. Top 5 de llotges intel·ligents per a estudiants. Segueix el 4G de l'O, un dispositiu de 60 euros que combina GPS, videotocades i mode escola. Amb una puntuació de 3.6 sobre 5 i 59 ressenyes, destaca per la seva facilitat d'ús per als més petits. Les famílies l'aprecien per la funció SOS i el control de les contactes autoritzades, tot i que alguns usuaris han trobat dificultats per sincronitzar-lo amb l'aplicació. La bateria és eficient per al dia a dia escolar i la impermeabilitat IP68 el fa d'assistent a accidents d'aigua. En resum, el 4G de l'ús ofereix moltes funcions per a un preu assequible, amb alguns problemes de connectivitat que cal tenir en compte. Anem al lloc 4, on la relació qualitat-preu comença a notar-se. Comencem amb el número 4, un rellotge que combina estil i funcionalitat a un preu de 34 euros. Les valoracions arriben a 4.6 sobre 5. En 44 opinions. Els usuaris elogien la pantalla nítida i la possibilitat de fer i rebre trucades via Bluetooth, a més de les notificacions vibrants. La bateria dura aproximadament 2 setmanes i mig, cosa que és ideal per a la vida universitària. Algunes crítiques apunten a la visibilitat de la pantalla. Cal mirar per veure les notificacions i no sempre s'il·lumina de manera instantània. En resum, el número 4 ofereix una bona relació qualitat-preu i una mica de moda amb dues corretges intercanviables. Ara parlem del número 3, un SmartPad que costa 57 euros i ha aconseguit 4.8 sobre 5 amb 32 opinions. Els compradors el descriuen com un regal perfecte per a nenes, amb un disseny rosa suau i una funda de silicona resistent. Inclou videotocades, missatges i una pantalla clara que destaca fins i tot en entorns lluminosos. La bateria i la qualitat de construcció són apreciades, i el dispositiu es presenta com una opció completa per a estudiants joves que volen combinar diversió i funcionalitat. Les úniques crítiques es centren en la limitació del nombre de contactes que es poden afegir, però això no afecta el funcionament bàsic del rellotge. Si t'ha agradat aquest top, subscriu-te al canal, dona un like i activa la campana per a no perdre't cap recomanació de tecnologia per a estudiants. A continuació tenim iMu Z1, un rellotge pensat per a joves que necessiten estar en contacte sense estar enganxats al mòbil. Amb un cost de 95 euros, aquest model obté 4.3 sobre 5 basada en 152 ressenyes. Els pares l'aprecien per la seva resistència a l'aigua IPX8 i per la funció GPS que permet localitzar el teu fill en tot moment. També inclou trucades i missatges de veu i un mode de classe que bloqueja les aplicacions no desitjades. Les crítiques positives ressalten la configuració senzilla i la durada de la bateria, mentre que la manca d'una aplicació dedicada pot ser un petit inconvenient. En conjunt, iMu Z1 és una solució segura per a estudiants que volen estar connectats sense distraccions. No t'oblidis de comprovar els enllaços a la descripció per obtenir descomptes exclusius i més informació sobre cada model. Finalment arribem al número 1, el rellotge més complet per a estudiants, amb un preu de 47 euros i 4.0 sobre 5 basat en 4.328 ressenyes. Aquest model és compatible amb qualsevol telèfon, ofereix entrenaments, notificacions de missatgeria i una bateria que pot durar fins a 15 dies sense la càrrega. Els usuaris l'alaben per la versatilitat. Pots seguir rutes, comptar passos i rebre avisos de missatges mentre mantens el teu dia organitzat. Algunes opinions indiquen una lleugera caiguda de rendiment amb el temps, però la majoria considera que el valor per diners és excel·lent. En resum, aquest rellotge és la millor elecció per a qualsevol estudiant que vol combinar estudis, esport i vida social en un únic dispositiu. Després de veure totes les opcions, la decisió depèn del teu pressupost i de les funcions que més valores. Si busques un rellotge estilitzat i assequible, el número 4 és una bona aposta. Si la seguretat i el GPS són prioritaris, iMu Z1 o el número 3 són ideals. Per a una solució tot en una amb una gran comunitat d'usuaris, el número 1 es destaca clarament. Escull el que millor s'adapti al teu ritme d'estudi i gaudeix d'un dia a dia més connectat.